començat a parlar del tema de la dramatúrgia amb la directora, encara ja ho esteu treballant? Sí, ho està treballant la Daniela ara, sí. Hem acabat el procés d'entrevistes, que farà un mes que l'hem acabat, menys l'última de la mare, el testimoni de la mare, i ara està la Daniela treballant tot el tema de la dramatúrgia. Però pel que sembla ens centrarem gairebé exclusivament amb el testimoni dels supervivents, més que els especialistes. Una mica com en l'anterior espectacle, no? És que clar, és molt poc temps, i no podem... Més estona? Sí. És que és excessiu. Bueno, que No m'oblideu mai va funcionar bé, no? Perquè llavors tota la part teòrica, tota la part d'informació sortia en el col·loqui mateix. Crec que aquí també hi haurà una mica d'especialista que parlarà, o sigui, a l'obra, perquè s'entengui una mica. Per aquesta cosa de la complexitat del tema sí que hi haurà, no? Volia en algun moment rèpliques dels especialistes per contextualitzar-ho i entendre's més, no? Però sí que ho deixem... Seran 3 setmanes a la SEC, ara es diu... L'escenari Joan Brossa. Sí, i ja he començat a pensar ja amb els especialistes, perquè clar, ha passat una cosa curiosa que vaig pensar ara a l'última entrevista de la mare, que nosaltres a No m'oblideu mai dèiem que no havíem, en el seu moment no vam entrevistar pares que haguessin... Encara que en van venir en alguns col·loquis. Sí, en van venir, però no. Doncs ara, com que aquests temes es toquen, doncs la mare que he entrevistat última comença parlant dels intents de suïcidi de la seva filla. Vull dir que he pensat, ostres, una cosa que vam començar, no m'oblideu mai, que ens va costar trobar pares que parlessin del suïcidi dels seus fills. Aquesta última entrevista, la mare que entrevistem em comença a parlar dels intents de suïcidi de la seva filla, que no en tenia. I ara que s'ha sapigut tot, i dic, ostres, es toquen, no? Les temàtiques... De fet, ha sigut una continuació per vosaltres de la recerca que havíeu fet amb el primer espectacle. Heu anat apetant aquest d'una manera natural, no? Vull dir que parlant amb la gent heu anat veient que hi havia... Això que tu resumeixes amb això de la mare és un camí natural, no? El que ha augmentat, que ara pel que em deies, és el tema del secretisme, que sí que és veritat que la primera entrevista, no d'especialista sinó de supervivent, que en aquest cas la vaig fer, estava molt nerviosa, el tema de l'anonimat era superimportant. Vull dir que el tema del secretisme, en aquest cas, perquè hi ha la figura d'un familiar agressor sexual abusador, s'ha com potenciat molt més. Llavors sí que hi havia molts nervis amb la primera entrevista, per on quedàvem, com... Sí, segur que vols parlar, no ho tinc, sí, no, sí... Vull dir que ha sigut una continuació, però al mateix temps va haver-hi aquest factor de la por perquè vam veure que ens posaven en un terreny on el secretisme encara era molt més fort.